Bueno, ante tot vull donar-los altra volta la benvinguda a este programa que van iniciar fa 2 setmanes i que espere que siga de l'agrado de vostès. Avui anem a parlar de, com us vaig adelantar l'altre dia, de lo que va ser el primer alumbrat, diguem, públic de Calp, que va ser a base de petroli, i hem portat, com sempre, carregats de papers, documentació d'aquells anys, de 1895, de final de 1894, principis de 1895, fins a març en què s'inaugura. I vinc carregat de papers, encara que quizás siga no massa entretingut, perquè és més atractiu veure fotografies de personatges o de paisatges del poble, però en esta ocasió és un programa, diguem, de dates, de parlar de diners, de qui ho fa. Tenim tota la documentació de qui fabrica els farols, de qui es porta, de qui fa inclús fins a l'escala per pujar encén-los, de qui proporciona el petroli o qui proporciona les metges. Tenim que entendre que en aquells anys, estem parlant de final del segle XIX, Calp i moltíssims altres pobles, realment l'única il·luminació que hi havia era la lluna, perquè havia fosca per tot el poble. La gent major encara se'n recordarà que en molts carrers simplement, ja parlant de llum elèctrica, havia potser una bombilleta, diguem, mísera en un cantó del poble, i potser fins a l'altra punta no n'havia. En aquests anys que estem parlant era encara molt pitjor, perquè les cases no tenien il·luminació més que de cresols d'oli o cresols de seu, que feia molt de fum i feia molta olor. Encara no havia arribat els cresols estos de carburo, que ja van conèixer després, i per tant, dins les cases la il·luminació que hi havia era molt pobra. I si ho trasladem al carrer, molt pitjor en el sentit de que, no havia pràcticament res. Els avis que hi havia antigament era que al toc d'oració es tancaven ja les tendes, es tancaven les portes de les muralles i ja la gent es retirava a casa, diguem, a descansar després d'una jornada de sol a sol, com es solia dir, i que realment era molt dura i a voltes fer un tros de pa. I dic tot això perquè, clar, la il·luminació, quan arriba a Calp, arriba, diguem, tard i en mitjos pobres. En mitjos pobres en el sentit que eren els anys en què l'Ajuntament de Calp tenia una certa crisi econòmica. Estem parlant de quan era alcalde Pedro García Mulet. Molts coneixen el carrer Pedro García Ortiz. Pedro García Ortiz era fill de Pedro García Mulet, que va ser alcalde, i que en aquests anys casualment també era el depositari de fondos. Per tant, és ell el que paga les factures. El Pedro García Ortiz és el que paga les factures que tenim així, que proporcionen els proveïdors del material. Documentació, tenim així qui fa els farols. Els farols es fa Cristóbal Valero, que era de la vila. Aquí està el document en el qual diu: yo, Cristóbal Valero, mayor de edad, ojalatero y vecino de esta villa, he recibido del depositario de fondos municipales la cantidad de 251 pesetas 50 céntimos per 24 farols. O sigui, aquí a Calp havia un ferrer, que també el tinc per així, i que era Antonio Vives Ibáñez. Antonio Vives Ibáñez no tenia, diguem, la capacitat tècnica o professional per fer els farols. Quizás l'home Cristóbal Valero de la Vila tenia un taller en millor condicions, no ho sabem, però la qüestió és que els farols s'encarreguen a Cristóbal Valero de la Vila. Ja dic, per 251 pesetes 50 cèntims. Però només se'n fiquen 24 farols. Claro, jo he comptat els carrers del poble, que els tenim així en el Callejero de 1893, o sigui, de la mateixa època, hi havia només 24 carrers en el poble. Claro, pregunte, què es va fer? Es va ficar, diguem, un farol en cada carrer?
però hi ha carrers, com per exemple el carrer Calvari, actual José Antonio Paternina, que era un carrer molt llarg. Jo m'imagino que com a mínim hauria un farol en cada punta. I ja tenim que saber que un farol de petroli en un quinqué, la il·luminació devia ser pues, mínima, quizás un ràdio de 5 metres alrededor d'on estaria ficat el farol, i no és com es diu en dia que la normativa diu que es té que poder llegir un periòdic, diguem, baix d'una farola. En aquells anys havia el que havia i punt, no havia altra cosa. Per tant, jo penso que el carrer Calvari, quizás, que era el més llarg de Calp, tinguera un farol a cada punta i, claro, entonces hauria un carrer que es quedaria sense farol, quizás, perquè si en tenia dos i n'hi havia 24 van comptar un farol per aquest carrer. Però hi ha carrers com el carrer Sant Roc, que era molt curt, però clar, devia tenir un farol. Jo m'imagino que era el que era avui en dia la plaça del Reverendo Penalva, que és dalt del Torrer de la Pesa, pues quizás no n'havia ningú farol, perquè allí allò es denominava el Trinquet, perquè hi havia un trinquet antigament ahir, i avui en dia es diu carrer el Trinquet, el que baixen les escales. Però que entenc que quizás no hi haguera farol perquè seria una zona transitada des de que passaria molt poca gent i per tant no crec que hi haguera ningú farol ahí. El carrer Puríssima, pues tampoc sé on el ficarien, no sé si els farols anirien a mitjan carrer o al final o on, però lo cert és que la il·luminació era mínima, perquè estem parlant de farols de petroli i per tant no podia haver molta il·luminació. El carrer Puríssima encara no estava connectat en el que avui és el carrer La Mar, que en aquells anys es deia Arrabal del Mar, i per tant tampoc seria un lloc massa transitable. Imagina que hi hauria una senda o alguna cosa, perquè este carrer, el Puríssima i el carrer La Mar es connecten aproximadament en 1904, que es fa un expedient i que és per obrir el carrer al trànsit. I després hi ha carrers així com el carrer Torreons, carrer Cementeri, que m'imagino també que hi hauria quizás un simple farolet, perquè és que no n'havia per més. El carrer L'Ermita o el carrer Lacant, que existien en aquells anys, poca cosa. I, sin embargo, si està alumbrado, que era algo, perquè ja dic, més antigament, si hi havia sereno, anava pel poble, diguem, el que era un hacho de sebo, i ja dic, com allò feia molt de fum, feia poca il·luminació també. I si hi havia algo de seu per als carrers és algo que desconeixem. Lo cert és que el primer allumbrat públic que es fica en Calp és de petroli, no de gas, com s'ha escrit en algun llibre d'algun autor local, sinó directament de petroli. I que, claro, ha dit abans que les cases el que tenien era cresols d'oli o la mateixa grassa, de mateix seu, perquè el que era la cera estava només reservada per la litúrgia, per la església, perquè la cera era molt cara. Tenim alguns documents que ens parlen de que el sermó de la Mare de Déu de les Neus o de l'Assumpció, que eren les patrones en aquells anys, valia 35 reals de vellón. I, sin embargo, la cera consumida valia 120 i 140. Vol dir això que la cera en aquells anys no estava a disposició de la població i només es ficava per il·luminar-se, o per la litúrgia en les esglésies. Este alumbrat que estem parlant s'inaugura el 1 de març de 1895 i, com ha dit, s'instal·len 24 farols. El que és el petroli, eixe primer any, el proporciona José Moncho Pérez, que era de Dénia, un veí de Dénia, i que és el que ven el petroli, perquè en anys posteriors ja veurem que el proporciona unes altres persones. L'encarregat de l'alumbrado públic, que també era del cementeri, era Domingo Sala Jorro, i aquest senyor s'encarrega del manteniment de lo que era l'alumbrado públic i és el que també encara en 1904 encara estava mantenint l'alumbrado públic.
Em falta confirmar quan, diguem, Pedro Crespo Pastor instal·la l'alumbrat elèctric en Calp. Pedro Pastor, cronista oficial, ens comenta en el seu llibre de que s'instal·la en 1902, però el cert és que així tenim l'últim, o un dels últims acords que es fan en 1904, 25 de desembre de 1904. Ja està d'alcalde Pedro Tur, i que aquí es compren farols nous a altra volta i es compra a altra volta petroli. O sigui que per un valor de 100 pessetes es compra petroli a Pedro Ferrer i Bars en 1904. Per tant, si l'electrificació o l'electricitat havia arribat a Calp en 1902, el que era l'alumbrat públic, diguem, encara funcionava en petroli en 1904, el 25 de desembre. O sigui, el dia de Nadal està feta aquesta factura. I, per tant, o no havia disponibilitat per ficar la il·luminació elèctrica o realment no va arribar en aquesta fetge, cosa que no podem confirmar, però que en algun moment ho farem. Després tenim que ja en 1900 ja és Emilio Carratalà González el que ven el petroli a l'Ajuntament. I ja Pedro Crespo Pastor ja és el que es veu que tenia una tenda d'ultramarinos, que és el que hi ha en aquells anys, que ja ven els mistos, els tubos d'esquinquers, perquè els esquinquers portaven un tubo de cristal que es proporciona a Pedro Crespo Pastor, i el que eren les metges. Les metges es comprava per vares. Els majors recordaven que antigament es solia medir per una vara i no per metros. I ja després, en 1903, ja el petroli el ven Antonio Querol, Di Querol, que tenia la fonda Querol en el que era el carrer Arrabal del Mar, i que tenia tenda baixa en la planta baixa. I ell és el que proporciona el petroli. I a Querol, el 28 de febrer de 1903, hi havia 3 caixes de petroli a 28 pessetes cada una, 5 dotzenes de tubo de cristal per esquinquers, 6 vares de metges i 8 dotzenes de caixes de mistos. Després, en març, torna a vendre tubos per esquinquers, metges i més mistos. O sigui que realment pareix ser que l'alumbrat era onerós, diguem, de mantindre, no? Quan es fa tot això, per curiositat, tinc així també els papers, a part de qui ho construeix. Així tenim que Francisco Ibars Morató, jornalero, va anar a la vila a portar els farols en el carro i li van pagar 8 pessetes. O sigui, anar a la vila a replegar els farols i tornar 8 pessetes. A ruegos de Francisco Ibars Morató, que no sabe firmar. Este cas el tenim en molts d'aquestes factures en què els proveïdors o les persones que han fet la faena no saben firmar. Aquí tenim el ferrer Antonio Vives Ibáñez, també veí de Calp, 60 pessetes de 24 hierros sostenedores. Claro, el de la vila fa els farols i el ferrer de Sicalp, que era Antonio Vives, fa els suports per instal·lar. I este senyor cobra 60 pessetes dels 24, que tampoc sap firmar, per cert. Després tenim que Miguel Saragosí Malonda, que era oficial obrer, mestre obrer que es deia en aquells anys, també cobra 6 pessetes de 2 jornals d'albanyil, d'oficial. El mestre cobra 6 pessetes, o sigui, 3 pessetes al dia, que avui traslladat a euros serien cèntims, per col·locar els ferros, els suports, per ficar els farols. I aquí tenim a Damián Moragues Morató, que també té 2 jornals
ajudant a Miguel Saragosi, ajudant com a empleat, com a manòbrec, per col·locar els ferros. I este senyor cobra 3 pessetes, o sigui, cobrava 1,50 diàriament. Ja han dit en algunes ocasions que en aquells anys no es treballaven les 8 hores com avui en dia, ni les 7 hores, sinó es treballava de sol a sol, i este senyor cobrava 1,50 per dia de treball. I curiosament el peó sí que sap firmar, i l'oficial també. I aquí tenim també un altre senyor que porta les GEPs, que és Francisco Antonio Ausina Ibars. Este senyor és el que proporciona el que és les GEPs per agarrar els ferros sostenedors, per agarrar les garres a la paret. Este senyor cobra 2 pessetes per totes les GEPs que porta. I per tant, com podem veure, es cobrava molt poquet, des de luego, i que l'alumbrat públic en aquells anys realment era no una cosa, diguem, massa important, però que, suposo que els veïns es deguin alegrar moltíssim de que funcionara, perquè en aquells moments ja diem que anar pels carrers el més fàcil era tropeçar i caure algun bac, perquè els carrers no estaven, com podem pensar, com avui en dia. Hi havia clots, hi havia socavons, hi havia pedres soltes, i el més fàcil era, diguem, tropeçar i caure algun bac. I per tant, jo m'imagino que els veïns del poble es deguin alegrar molt de que això es portarà a cap, encara que tots els carrers potser no ho tingueren. I després, prou anys després, ja és quan Pedro Crespo Pastor, que proporcionava, diguem, algunes coses de l'alumbrat de petróleo, com els mistos, els túbols, les metges i tot això, és quan es veu que té la idea de portar el que és la llum elèctrica a Calp. I és que quan inicia les gestions, de portar-ho, d'allà de Xirles troba que era, i que té grans dificultats perquè tenen que passar per lo que són el riu Algar, després el que és el Mascarat, i tot allò en què tenien que posar els postes i tenia que tot ser a base de cavalleries i, per tant, era molt complicat. Però, clar, en cert moment necessitava reforçar el que era la distribució d'electricitat a Calp i en la línia aquella no en tenien prou perquè troba que ell contracta 4.000 watts o alguna cosa així, o 4.000 voltios, no sé exactament quina de les dues coses, però com no era suficient, s'associa en Vicente Buigues Ferrando, que era el propietari de Salines, el Timarguí, i en una casa que tenia Vicente Buigues a Isla Així del Poble, el que és el Cantó el Petit, i que avui viu el seu net Antonio, ahí instal·len un motor de gas pobre per, diguem, reforçar el que era la línia. Aquell invent, diguem, funciona uns anys i després, el motor pareix que es va cremar i va haver un abandono per part dels protagonistes d'aquest tema i es va continuar en l'allumbrat elèctric. Per tant, tenim que el que és el primer allumbrat de Calp és en petroli, no en gas, i abans d'això de cada classe, pràcticament, i després ja el que és la llum elèctrica que hem conegut alguns majors. I aquesta és la història que quizás siga una mica avorrida, potser per vostès, no? Però, perquè ja dic, no hi ha ni imatges, no tinc un convidat en el qual contrastar les coses tampoc, però jo el que volia portar, com van dir el primer dia, que a través de la feina que està fent l'Institut d'Estudis Calpins, anar portant-la així perquè, diguem, ciutadania la conega. I en aquest cas, com us vaig comentar la setmana passada, era portar-los tota la documentació de l'expedient de lo que va ser el primer alumbrat públic de Calp. I en altra ocasió portarem alguna altra cosa que, com està apoyada en documentació, no és tanta mena, però almenys queda ahí perquè
es pugui saber exactament com era, perquè, com es sap, es van cremar els arxius municipal, eclesiàstic i del juzgat en l'any 36, en 1936, i per tant, aquesta documentació només està en la Diputació d'Alacant. Tota la documentació, els ajuntaments estaven obligats a, per duplicat, portar-la a la Diputació, i allí és on estem traient-ho. I bueno, aquestes coses així, diguem, desconegudes per la gran majoria, pues el que estem fent és ficar-ho a disposició de la gent perquè, bueno, més o menys cada un sàpiga les coses com han sigut i que siga documentat. Qui era cada un, qui pagava, qui cobrava, qui feia tal feina o més qual feina. I aquest és l'espírit que estem portant a través de l'Institut d'Estudis Calpins, que fa uns mesos va arrencar en Calp i que, bueno, el que estem fent és portant documentació. I en aquest espai curtet que tenim en la Ràdio Televisió Calp, pues anem a anar explicant coses com aquestes. Alguna volta portarem algun convidat, com va ser la setmana passada, que va vindre Joaquín Rosselló, i per la setmana que ve tinc una persona que farem 2 programes en ella perquè està lligat per part de son pare i per part del seu marit, 2 personatges populars, i per tant farem 2 programes d'aquesta persona. I estic parlant-los de Maria Ibars. Maria Ibars, filla del Típer el Roig. El Típer el Roig era un personatge popular, va morir en l'any 38, 1938. Era un personatge popular en Calp, un home d'una fortalesa increïble. Diuen, això ho m'ha contat mon pare i m'ho ha corroborat la pròpia Maria, que son pare clavava el que es diuen, uns claus que es diuen gavarrots, es clavaven el dit gros a sobre la madera, tanta força que tenia. I aquest home va ser el propietari del cine de Benissa, va ser un dels immigrants als Estats Units en els anys 20, que tenim, per cert, la carta de desembarque d'ell en Estats Units, en Nova York, a través dels arxius de la Israelis. Tenien la documentació no sols d'ell, sinó de tots els calpis que van anar aquells anys a provar fortuna, i nunca mejor dicho, provar fortuna. Alguns la van trobar, algo, i els altres van vindre conforme se n'havien anat. I que això és una altra història. Este senyor, ja dic que era molt popular, molt conegut en Calp, molt amic també de Vicente Buigues Ferrando, el Tim Marquí, que hem comentat abans, i pense que la seva filla Maria ens pot contar moltes anècdotes de son pare. I pense que podem passar un rato entretingut i conèixer algunes coses d'aquesta persona. Per l'altra banda, el marit de Maria era Genaro Calatayud, que ell sí que és una persona molt coneguda. Va ser, l'únic inventor que hi ha hagut a Calp que ha inventat diverses coses patentades, una pianola, la sumadora i faig, una màquina de calcular, d'escriure, diverses coses. Va ser l'autor de la música de l'himne del Cristo, així no tan preciós que ens toquen quan és el Cristo, i va ser un personatge, va ser el que va muntar pràcticament la primera farmàcia en Calp, perquè el que existia fins a aquest moment no era farmàcia ni res, i que havia que desplaçar-nos al TEA per les medicines. I per tant, Maria també ens contarà moltes coses dels seus inicis en la farmàcia, tot el que el seu home, Genaro Calatayud, va fer en aquells anys, i pense que són coses interessants que podem aportar d'aquestes persones majors ja, i que poden aportar, i més si són persones en una mentalitat no seria la paraula, en un camp molt clar, i que ens poden contar moltes coses d'aquells anys, per un costat, per uns recordar-ho, i per l'altre costat, per la gent jove, que tinga, aquesta informació, que potser no ho saben, o la tenen incompleta, anècdotes, el Genaro té moltes anècdotes, i en aquest cas podem posar un bon rato. I crec que per avui no em queda res més que dir, el més seria retòrica, i entenc que una de les coses que vaig demanar i que penso demanar en tots els programes és que ens deixen, no que ens donen, sinó que ens deixen fotografies antigues, perquè la pretensió és fer un llibre de fotografia antigua de Calp. Es va fer un en l'any 86, després l'Ajuntament fa molt poquet temps va fer un també dels germans Galiana, de fotografia antigua, i és una cosa molt apreciada per la gent. Per tant,
El que sí demanaria és que ens deixen les fotografies, que nosaltres les copiem i així pues, podem fer el llibre quan antes millor. Ja en tenim moltes, però si després n'apareixen més, pues, que llàstima que no haver-ho tingut abans i no haver-ho pogut fer. Per tant, que és una de les coses que jo agrairia, pues, bueno, pues, a través de Paco Moncho, que col·labora amb mi, està en la Casa Cultura, o a mi mateixa, pues, em poden facilitar les fotografies i jo automàticament les copiem i ja les tornem a les persones que ens les deixades. I per tant, com ha dit abans, no em queda res més que dir-los pues, que els agraden els programes i que si tenen algun comentari o alguna suggerència que fer, està al meu correu electrònic, o si no, no hi ha ningun problema, quan em vegin m'ho comenten i si hi ha alguna suggerència o alguna cosa, pues jo gustosament ho faré. Per tant, que siguem feliços, com es sol dir avui en dia, i que la setmana que ve ens veurem, com has dit abans ja, en la meva convidada que vindrà, Maria Ibars. Moltes gràcies per escoltar-me.